sigui i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquell Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet amb lleialtat al rei i respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Ho prometo per imperatiu legal i exerciré el meu càrrec posant per davant de tot la lluita per la democràcia real i participativa, la llibertat i la justícia social pel poble de Santa Coloma i del poble català en el seu conjunt. Les obligacions del càrrec de regidor d'aquell Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet amb lleialtat al rei i respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Sí, prometo, per imperatiu legal, exercint el meu càrrec sota criteris de justícia social, llibertat i respectant la voluntat democràtica del poble de Santa Coloma i em comprometo a lluitar contra totes aquelles lleis o mandats que vagin en contra d'aquests valors i principis.